Quin és el contingut de la notificació d'alerta? És un text on es descriu l'emergència, què passa i on, i les instruccions de seguretat que ha de tenir la població. Les instruccions de seguretat seran bàsicament: evacuació, per allunyar-nos d'un perill. És important durant una evacuació mantenir la calma i seguir les instruccions de les autoritats. Per exemple, en un incendi forestal on per la proximitat de l'incendi els bombers indiquin que cal evacuar. Confinament. Per protegir-te de l'exterior. Tanca't a casa i si estàs al carrer, refugia't a l'edifici més proper. Un cop a dins, tanca portes i finestres i totes aquelles possibles entrades d'aire de l'exterior. Com per exemple, una fuita d'un producte tòxic per un accident industrial que si sortim a l'exterior ens posem en perill i la millor opció per protegir-nos és confinar-nos i si estem al carrer, refugiar-nos a l'edifici més proper. Allunyeu-vos per evitar riscos i accidents. Per exemple, allunyar-se de la llera d'un riu per risc d'inundació.